Hola, em dic Jordi Paulí i aquí tenim el broquet amb tots els seus components. El broquet és això, pròpiament. Aquí hi veureu que hi ha un compensador. Aquest adhesiu és un compensador per poder fixar bé les dents perquè no rellisqui la boquilla i fa com de matalàs, així fa que les dents no marquin la boquilla. Després aquí tenim les abraçadores, que veieu poden ser metàl·liques o poden ser de cuir i d'altres tipus més moderns. Això és el saler, que és el protector, que pot ser també metàl·lic o de plàstic. I aquí tenim les llengüetes simples, que és la canya simple. Això ha d'anar muntat d'aquesta manera. Hem d'agafar la canya, mullar-la bé pels dos costats i ficar-la al damunt del broquet, sempre intentant que quedi un pelet per sota del broquet. Hem de veure aquest quasi mil·límetre de broquet sobresortint per damunt la canya. Llavors hem d'agafar la abraçadora i lligar-la bé. I un cop la tenim, hem de cargolar i ja tenim el bec preparat per tocar. I això és un protector. Si no hem de tocar en aquest moment, podem posar aquest protector perquè quedi ben protegit.